Per la imponent serra de Sant Gervàs entrem a l'Alta Ribagorça. Amb 426 quilòmetres quadrats i 3.500 habitants, és la comarca menys poblada de Catalunya. Segons Josep Pla, és pobra, mineral i gegantina, però amb una flora molt rica, especialment en la part alta. L'economia tradicional d'aquesta comarca ha estat ramadera i forestal. L'aprofitament hidroelèctric i el desenvolupament turístic ha fet obrir la comarca a l'exterior. Se n'ha refet la xarxa de vies de comunicació i això ha estat un estímul nou per a la població. La comarca s'estén a l'esquerra de la Noguera Ribagorçana des que el 1321 es va partir la Ribagorça entre Catalunya i l'Aragó. El desenvolupament econòmic recent ha convertit el Pont de Suert en capital de la comarca. A l'Eixample hi destaca la moderna església de l'Assumpció de la Mare de Déu, construïda el 1955 per Torroja i Rodríguez Mijares. De línies funcionals s'inspiren al romànic de la Vall de Boí. Vilaller, encara avui, conserva un aire senyorial. Recorda la capitalitat exercida a la vall de Barravés des de l'edat mitjana. Com diu Vicenç Vives, fins al segle XIII, la muntanya guardà les reserves humanes i espirituals del país. I els creadors de la nostra personalitat històrica foren homes muntanyencs. Això es veu en l'obra que els barons d'Erill ens han llegat en el singular entorn natural de la Vall de Boí. El romànic de Barruera, Turro, Coll, Taüll, Boí, Erill la Vall, és d'una vàlua excepcional. Les esglésies de la vall han conservat durant segles les millors pintures del romànic català, figures estilitzades, de policromia rica, molt expressives i de gran puresa de línies. L'any 1907, una expedició jurídico-arqueològica de l'Institut d'Estudis Catalans amb Josep Puig i Cadafalch i Josep Gudiol va estudiar per primera vegada les pintures de la vall i entre 1919 i 1923 la Junta de Museus de Barcelona les va traslladar a l'actual Museu Nacional d'Art de Catalunya per conservar-les millor. Els esports de la neu han contribuït també al desenvolupament econòmic i a la transformació sociocultural de la comarca. Les aigües mineromedicinals que brollen de 37 fonts a una temperatura d'entre 24 i 56 graus han estat l'altre centre d'atracció de la vall des de l'època romana.
l'Alta Ribagorça reuneix la bellesa dels Pirineus axials, modelats pel glacialisme, amb circs glacials, valls encaixades i bellíssimes zones lacustres. L'aigua ha estat sempre el gran recurs de la Ribagorça. Els molins i fargues de l'edat mitjana els han substituït els embassaments moderns construïts entre 1946 i 1962, que han canviat la fesomia del territori. La resclosa del pantà de Cavallers a la Noguera de Tor domina la vall d'avui. La capçalera de la Noguera de Tor separa l'Alta Ribagorça de la Vall d'Aran, on alguns cims superen els 3.000 metres d'alçada.